Cinc sentits. Que no hi hagi res que t'allunyi. Si olores l'anxoa de l'escala, si assaboreixes el pa amb tomàquet, si toques la canya... La Maite és una alumna del Centre de Normalització Lingüística d'Horta-Guinardó. Perquè tot això és català. Com ella, desenes de persones han participat en el mural Un mar de poemes, penjant-ne el propi o d'altri a l'Espai Avinyó i Llengua i Cultura a Ciutat Vella. És una de les activitats amb què el Centre de Normalització Lingüística de Barcelona se suma als actes del Dia Mundial de la Poesia d'aquest 21 de març. És el quart any consecutiu que ho celebren justament en aquest espai de la ciutat. Jo sempre he dit que el català ha de sortir de les aules, i a les aules hi ha de ser, però ha de sortir de les aules i entrar més en el món de l'oci del lleure. El món de l'oci del lleure vol dir en els jocs de taula, vol dir el cinema, vol dir en el còmic, etc, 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 evidentment en la música, però la poesia, la gràcia que té està entre cavall, que pot ser en una aula i ser llegida a l'aula, però també es pot ser recitada al carrer i formar part d'aquest oci. Els alumnes del centre han estat treballant en els darrers temps precisament com redactar i recitar un poema. En aquesta classe de nivell inicial de català, la Laura, la professora, ha esperonat els alumnes d'orígens i parles ben diverses a ser rapsodes per una estona. Omplo paperots de paraules escrites i no escrites. Els miro i els estripo, i així cada dia... La besé tantes vegades bajo el cielo, infinito. Ella me quiso a veces, yo también la quería. Molt bé! Enguany, la poeta Montserrat Abelló és la protagonista del Dia Mundial de la Poesia. L'autora, nonagenària, n'ha fet un per a l'ocasió. Amb tot, al llarg de la setmana, d'altres poetes han protagonitzat recitals com aquest. Josep Pedrals i Eduard Escofet han fet esclatar el seu particular piró musical poètic. Les mou la febre recalcitrant d'una tenebra d'ull de caimant. Veig i moro quan et veig fet i fet, quan no et veig res, quan et veig ara, quan no et veig ara, quan et veig tu, la casa, el pes, quan no et veig tu, la casa, el pes, quan et veig i plou, quan no et veig i plou, quan et veig...